Hi ha establiments que es poden convertir en tota una institució en un municipi, principalment gràcies al propi esforç i a la qualitat d'allò que ofereixen. És el cas de moltes empreses i comerços de Gavà, però avui volem parlar d'un que ahir va celebrar els seus 25 anys, la cafeteria Héctor, coneguda sobretot pels seus excel·lents croissants. Per celebrar l'aniversari, aquest comerç ha ofert els seus productes a tota la ciutadania i tot aquell que passegés ahir per la Rambla va ser convidat a degustar croissants, pizzas, sucs i cava. Gavà Televisió també hi va ser. La cafeteria i croissanteria Héctor es va obrir a la Rambla de Gavà l'any 1985. Va ser una iniciativa de la Carmen Contreras, que es va animar pel familiar d'una amiga que havia obert un establiment de les mateixes característiques a Barcelona. En aquells temps hi havia poques croissanteries a la ciutat i al principi la gent es va sobtar de la novetat. De seguida, però, les seves delicioses pastes van convèncer tothom. Bueno, els primers 3 mesos va costar una mica, perquè la gent no sabia el que era. Passava per davant i uns deien que si era una cafeteria, que si era una panaderia, que si era... Cadascú deia una cosa. I després dels 3 mesos, perquè vam obrir el maig, el 18 de maig, després ja al setembre ja vam començar a treballar i fins ara. La Carmen va posar al negoci el nom del seu fill i sembla que li va donar sort, perquè en aquests anys no ha parat de servir esmorzars i berenars. També ha ajudat el fet que la Rambla és un lloc de pas i el tenir una acadèmia d'idiomes just al costat. Hi ha molta clientela nova i, sobretot, persones fidels que fa anys que els visiten. Quasi que van obrir venim. Sobretot els croissants, tot, vamos, el cafè, els croissants, però els croissants aquests que fan, deliciosos. Els dimarts i els dijous. I què us agrada d'aquí? Els croissanets, sí. Fa molt de temps perquè ma mare coneix la Carmen des que va inaugurar el bar aquest i bueno, des de molt petita que vinc a menjar els croissants i estan molt bons. Jo cada matí vinc i compro uns quants croissants, està molt bo. Des de petita vinc i tot això, i un dia vaig provar els croissants petits i em van encantar. Quan els meus fills eren petits, que anaven a la piscina de Can Sallarès, mentre estaven a la piscina, nosaltres venim aquí a fer el cafè amb llet. I aleshores, de tant en tant, si torno per aquí, que camino una mica, sempre venc a fer un cafè amb llet i un croissant. Estic molt contenta i tinc que donar les gràcies a tot el poble. Estic molt agraïda. Gràcies a ells, nosaltres estem aquí, continuem aquí. La fama de la croissanteria ha arribat també fora de Gavà, a llocs com Andalusia i fins i tot a Anglaterra. Tothom que va visitar la família els porta els croissants de l'Héctor perquè els tasti. I si algú encara no ho ha fet en aquests 25 anys, encara li queda temps, perquè la Carmen vol seguir fins que es jubili. Només ella i la seva família saben el secret per aconseguir fer i vendre més de 1.000 croissants al dia.